Avui també n'hi ha altres perspectives de l'economia, n'hi ha altres maneres de treballar, n'hi ha altres espais que són espais d'oportunitat. L'economia social no sols són altres mirades, sinó també són noves oportunitats de trobar negoci, de trobar activitat econòmica en altres espais que fins ara doncs, no havien sigut suficientment explorats.